aproximar-lo pel fet d'accedir a presentar-me, a presentar un llibre que jo crec que no era fàcil de presentar. De tota manera, crec que ho han fet molt bé i ja us giraré per el text de Manel, que va dir que el publicaran pronto, no? El diumenge, ja us giraré a tots. Estem tots connectats en el món d'avui dia i el pròleg de Joan Pau no és la presentació que ha fet exactament, però ha llegit algunes coses del pròleg també, podeu llegir-ho al llibre. Bé, jo solament volia, ja abans de donar pas al recital, agrair la vostra presència, l'esforç que feu per vindre a compartir aquests moments que per a mi, especialment per a mi i per a la meva família, són molt importants, i dir-vos que estem invertint en futur, estem invertint en cultura, estem invertint en uns determinats valors, per descomptat, de la conservació del nostre idioma també. Per això sempre, quan algú m'ha dit per què no escrius no, és que vull escriure el meu idioma. Estem invertint en futur i per això m'agrada sempre, com avui veureu el recital, sempre va precedit d'un recital infantil on són els més aplaudits sempre i on la gent sol disfrutar molt i ara sabreu per què. Bé, per últim solament volia dir-vos també com agraïsc enormement la col·laboració també desinteressada dels músics que m'han acompanyat ja moltes vegades. Álvar Carpi, amic meu de tota la vida, des que eren molt xicotets, guitarrista i en els últims anys cantautor també, per què no? Al violí tenim el professor Josep Ribes, conegut per tots com Jaua, i a la trompeta l'amic Rubén Marquès, trompeta solista de l'orquestra de, com es diu? Del País Valencià. Per últim, i acabe, som breu, un dels poemes que foren candidats a posar títol al llibre era La llum del far, inspirat també en un poemari, Far d'Esperança, d'un llibre d'un poeta avui molt desconegut que vas trobar en la llibreria de mon pare. I aquests descobriments que fas no saps ni com, i és per a mi un dels poemes importants del llibre. Es diu La llum del far. Finalment em vaig decantar per el títol de Cavaller de Mar perquè pensava que anava més en la línia que a mi m'agrada fer, coses petites com la libèl·lula, ara el Cavaller de Mar, la naturalesa, la fragilitat d'estos éssers que actualment viuen amb molta dificultat perquè són molt sensibles a la contaminació marina. Són éssers vulnerables en extrem i per la sonoritat també Cavaller de Mar, perquè pensava que era un títol molt atraient. Això no vol dir que la llum del far no ho siga. Per això, i també perquè les llums de far són aquelles llums que guien els navegants per a no perdre's, també nosaltres, com a individus, necessitem de certes llums per a navegar i no perdre'ns en la vida, no? Aquestes llums de navegant, jo sempre sol fer, abans de començar el poemari, unes quantes cites de
autors que a mi m'il·luminen. Recorde 5 autors, 5 cites breus en el primer poemari, altres 5 en el segon, i en aquest crec que són 4. Solament llegiré les cites aquestes i donem pas al recital. És molt breu.